mateix. De nano, de nano amb la coronació. Ah, molt bé, molt bé. O sigui, Vicenç, mira, quan era jovenet, portava el pas de la coronació d'espines. Aquí veiem com el porten, eh? Veiem els peus, dels portants. És a la sevillana. A la sevillana, aquest sistema és a la sevillana. Sí, van a sota. Els portants van a sota el pas. I a la terra, com no se'ls veu, evidentment, per... El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així és, ara i en la hora de nostra mort. Alguna confraria que no li feia prou gràcia, però va entendre que quedava molt millor i cap problema. La que està sortint ara, precisament, com que venien del barri del Palau, directament a Santa Maria, els hi semblava estrany, però no, no, no. Com que es va guardar amb més cel, no? Encara hi ha algunes imatges de Sant Josep
però el fet dels dolors de que fos original d'abans de la guerra va fer que es guardés amb un mimo especial. Clar, què va passar? Bé, és un captiu, al cap de pocs anys, doncs com és molt costum, per exemple, a territoris d'Andalusia, de que cada germandat tingui dos titulars, una imatge de Jesús i una imatge de Maria, doncs et va adquirir una imatge de Jesús amb el nom de captiu, que també té molta tradició malaguenya. Clar, amb el pas del temps, qui ho havia de dir, torna a sortir la imatge antiga. Llavors aquí per això hi ha aquesta aparent duplicitat, però bueno, vull dir, no, a canvi la filla és la mateixa Mare de Déu. Bé, ara és el moment en què surt també de Santa Maria. Quan les imatges per televisió potser no es percep tant, però comença a fosquejar, ajuda, socorre una mica a Jesús, que està patint portant aquesta creu de la Verònica que hi ha al Vaticà, a Sant Maria. Una altra cosa que s'expliquen, eh? Són d'aquelles tradicions que no saps si són llegenda o són veritat, perquè són antiquíssimes. El que és resaltable és que algú es va compadir de Jesús. Penseu que el recorregut entre el pretori i el Calvari és curtíssim, és un quilòmetre i poca cosa més. Llavors tinc lo de rei, etc. I algú es va compadir. I ara anem a compadir-nos del nostre company Albert Cossera, que fa estona que crec que està esperant per intervenir perquè té algun protagonista d'aquesta processó general de Divendres Sant. Albert, tu mateix. Pep, jo no sé si t'ho he dit alguna vegada, però jo vaig estudiar... Vaja, porta un dels passos, que està sota un dels passos, el de la coronació d'espines. Hem vist abans els peus dels passos. Ja el tenien, la Verònica. D'aquests, coronació d'espines va traspassant-se i ara adquireix, és a dir, l'acaba gestionant la confraria de la coronació d'espines. El camí de la creu encara està a Santa Anna, el tenen en una capella lateral. Encara no ha sortit cap grup de gent mitjanament interessat. Jo d'aquí animo els escolapis, perquè fa falta, és a dir, són de les tres escoles, és l'única que no ha tornat a reprendre... I les imatges hi són. Les imatges hi són. I cada any corre el rumor que potser recuperarà. Però no, rumors que no acaben de... Però després no va quallar la cosa. No em feu dir per què, perquè no ho sé. S'ha d'insistir. Interessant. Per exemple, ara el pas de la Verònica era de... Sortint de la parròquia de Maria Auxiliadora, hi ha la Noche Morà, en la processó de Dijous Sant, que és de tradició allò andalusa, no? És molt diferent una de l'altra, eh? Aquest matí, durant el Via Crucis, el senyor bisbe auxiliar m'ho comentava, diu, la gent d'allà se la veu molt, molt, molt de la cofradia, em deia. I després, al venir aquí baix, després de venir a Cerdanyola, clar, veu el final de la nit de silenci i, clar, encara queda més sorpresa de dir com poden ser tan diferents. Refereix al bisbe, que va veure les dues processons. No, que ara que hi ha passos per representar pràcticament la passió de Nostre Senyor, bueno, com a Andalusia. El que passa és que sempre tenia una visió de contemplació i com una mica, com si fos un via crucis, és a dir, de tristeo i de meditació, com si fos un via crucis. En canvi, a Andalusia, que no dic que no hi sigui això, però és una festa que es viu amb molta alegria. Realment, quan hi vas allà, te'n dones compte que és la seva festa major. Està clar, què passa? Amb una mentalitat antiga d'aquí, mirar allò d'allà, és dius, ostres, però no pot ser, no, perquè és que no hi ha la gent. Ah, és que no hi ha la gent. Andalusia és la festa major. Thank you.